Hola, en aquesta ocasió anem a veure com podríem obtenir un resum de les respostes recollides en un formulari. Eh, Tots els formularis que realitzem amb Google Docs o amb Google Drive, que és la seva versió més moderna, ens ofereixen la possibilitat d'obtenir un resum de les respostes recollides en el formulari. És tan fàcil com anar al menú superior, opció formulari, i aquí dins escollir mostra un resum de les respostes. De forma automàtica, el sistema ens generarà un informe amb gràfics dels diferents resultats que s'han obtingut per a cada pregunta. Diguem que podem tenir com a part bona la immediatesa o la rapidesa en què es generen els càlculs i els gràfics, però com a part dolenta ja que no es poden modificar ni els colors ni els tipus de gràfics que fa ni qualsevol altre paràmetre. És a dir, ara per ara aquest formulari és tancat, no es pot manipular gens ni mica. És ràpid de fer, però tancat i per tant no es pot adequar o no es pot adaptar posant enunciats, posant logos, posant altres característiques que potser ens interessaria afegir. Per altra banda, si el volem imprimir, ho podem fer des de la barra superior del navegador amb imprimir pàgina o també amb botó de dreta i l'opció imprimir pàgina. Llavors el sistema ens generarà o bé un PDF o bé podem escollir la impressora des de on fer la impressió. Fins a la propera.